Bona tarda, Conxa. Bona tarda. Pues anem a fer volíem fer-te un poquet d'història oral sobre el tema de la teua vida. Mm. Podries dir, anem a començar pel principi. El teu nom i si tenies pseudònim? No, Conxa Pérez, nascuda al barri de les Corts el 17 d'octubre del 1915. I tenies algun pseudònim? No, pseudònim no, sempre Conxa. En aquest moment, quin és el teu domicili? Quina és l'adreça del domicili aquest? Bueno, actualment estic aquí, Rec Condal, número 20, quart tercera. Abans vivia al barri del Raval. Molt bé. Vas tindre germans? Vaig tindre 6 germans. Bueno, vam ser 6 germans. Viuen encara, per això? No, ara només viuen... Ara viuen 3 germanes i jo 4. Tingueres nivell d'estudis? Tingueres estudis? Bueno, jo es pot dir autodidacta, El que he anat estudiant o sapiguent és a base de llegir. He llegit molt, però no he estudiat res. Coneixes algun idioma? Pues no. No. Bueno, 4 paraules d'esperanto, 4 paraules de francès, i el català malament i el castellà malament també. Quines ocupacions professionals tingueres? Mira, l'ofici meu, del que vaig treballar bastants anys, era amb arts gràfiques, amb un taller que fèiem sobres, aquí vaig treballar bastants anys. He fet de tot, a França vaig fer de pantalons militars, en fi, he fet diverses coses, però he estat 50 anys amb una paradeta que vam llogar, després vam comprar, al mercat de Sant Antoni, i allà ha estat durant 50 anys. I de què era la parada? Una parada de bijuteria, cosa barata. Tens alguna activitat en aquest moment? No, ara no. Ara estic descansant. Molt bé. Percibixes alguna pensió? Sí, tinc pensió d'autònom, que em vaig pagar jo, i la de la guerra del meu company, i viuetat. Tres petites pensions. Quina és la procedència geogràfica i ocupació dels teus pares? Bé, el meu pare... A veure, és que no he entès bé la pregunta. Quina era la procedència geogràfica? O sigui, els teus pares de què treballaven? On estaven? El meu pare tota la vida havia fet de fundidor. La meva mare, havia estat a casa, però com que no es podia, havia treballat a temporades a fàbriques de vidre, que feien gots i ampolles i coses de vidre. I d'on venien? A la presidència, el meu pare de Barcelona, els avis de Valls, i la meva mare d'Alicant. En què llocs has viscut? Viscut, fins als 19 anys, a la barriada de les Corts, quasi es van desenvolupar les meves activitats. Després ja vaig viure al Poble Sec, vaig veure diverses coses. Vaig viure un any a la Torrassa, després al Vindre de França vaig viure al Poble Sec, i després ja he viscut sempre fins ara fa poc al barri del Raval a Barcelona. Has viatjat en la teva vida? Pues no, he anat només a excursions als voltants. Has tingut ferides? Has tingut ferides per la Guerra Civil? Bueno, vaig tindre una petita ferida, una petita de trossets que no sabem si és el cotxe que anava o eren metralla, no? Que se'm van incrustar per diversos llocs del cos. He tingut una petiteta trosset de metall a la cama, potser li he tingut 50 anys. Un dia sense més ni més em va caure. Sí, va ser curiós perquè quan vam fer la pel·lícula de Terra i Llibertat, el director parlant d'això, a veure si la toco, i va tocar per aquí, es veu que va tocar fort,
I l'endemà d'això em va estaltar la metralla. Mira. Va ser una cosa curiosa. Ken Loach és milagrós. Eh? Ken Loach és milagrós. Potser sí. tu com ara te trobes? De? Tu, de salut com te trobes ara? Bé, em trobo bastant bé, el que em canso molt, no puc caminar gaire. Camino quatre passes i ja no puc més. Però em trobo bastant bé, sí. Quin estat civil tens ara? Eh? Quin estat civil tens ara? Ah, viuda, viuda, ja fa 30 anys que estic viuda. La teva parella està vinculada al moviment llibertari? Sí, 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 de sempre també, sí. Com li diuen i quina posició tenia en el moviment llibertari? Quin era el seu nom? Ell es deia Maurici Palau. Havíem estat que ens havíem conegut molt abans a Uninza, ens havíem conegut a l'Ateneu Faros, i bueno, i allà havíem format grups de la FAI, ell era d'un, jo era d'un altre, i bueno, sí, sempre, després hem estat anys sense veure'ns, jo vaig estar unida abans que ell, en dos més, tinc un fill, que és un altre company, i després em vaig unir amb aquest i he estat a vora 30 anys junts. Encara conserves amistats en el moviment llibertari? Sí, sí, sí. Actualment, que no és ben bé dintre del moviment, però bueno, també quasi tots perteneixen i tenen pertenència. Bueno, estic en el Ateneu Enciclopèdic, i de fet no estic dintre de la CNT per coses que van... Estic, jo soc de la CNT, però com que no m'han agradat mai, no he estat d'acord amb les discussions que hi ha hagut, amb una d'aquestes vaig apartar una mica, però bueno, jo continuo sent de la CNT, és igual. CGT, CNT, per mi és tot igual. Quin vincul vas tindre en el moviment llibertari? Home, molt fort. Vaig estar, doncs, el sindicat de les gràfiques, vaig estar als Ateneus Llibertaris, a la Joventut Llibertària, Dones Lliures no estaven formades encara, amb un grup de la FAI. Bueno, jo crec que en tot el que hi havia, tot el que hi hagués... Vas sofrir persecució, tu o la teva família? Bé, la meva família... Per el règim de Franco, vull dir. Sí, sí, allò. La meva família, pues, no, el meu germà va matar la guerra, el meu pare va tindre que estar quasi 20 anys a França, i jo, que és la que hagués pogut tindre persecucions, que és la que va vindre l'any 42, vaig tindre molta sort, vaig tindre una sort bàrbara, perquè he estat per tot arreu, els mateixos llocs que havia estat, i mai s'han posat amb mi. Vaig presentar-me a la policia al vindre, i jo crec que passaria alguna cosa, que va ser un atreviment una miqueta inconscient, crec jo, però tot va anar bé. No sé si va ser el fet que portava el meu fill de mesos, i això em va ajudar bastant. Bé, el cas és que vaig passar desapercebuda i no vaig tindre persecucions. Anem a parlar un poquet de la teva vida quotidiana. Conta-nos un poc la infància. Com era l'escola, la relació amb els teus pares... Bé, mira, jo de la meva infància me'n recordo molt perquè m'ha quedat molt marcada. A casa, doncs, érem obrers, el meu pare havia pertanescut també sempre a la CNT i contínuament l'agafaven a la presó, era quan la dictadura de Martínez Anido. I a casa, com que es reunien el grup que era ell, i contínuament parlaven de persecucions i parlaven d'alguns que havien matat. El meu germà i jo, per una finestreta, els escoltàvem i ja pujàvem tots dos amb aquesta rebel·lia. Jo contínuament, bé, el meu pare l'havien agafat, com dic, diverses vegades, el anava a veure i ja pujàvem aquella ràbia de voler saltar a la presó i pensant que això tenia que desaparèixer. És a dir, que la meva infància va ser involucrada amb les idees anarquistes.
En la teva escola, com recordes l'escola d'aquesta època? L'escola? Jo l'escola la recordo com una miqueta de presó, també, perquè era bastant trista. L'escola, com que no hi anava temps seguit, no ens coneixíem gaire. Llavors els nens estaven en un pis, les nenes en un altre. Això a mi ja en aquell temps no m'agradava. La veia trista. Sempre que em podia escapar, m'escapava, i alguns dies feia trampa al col·legi, que anava al col·legi i quedava pels camps jugant. Així que d'escola poca, eh? Tu tingueres formació religiosa? La comunió? Prengueres no, la comunió? No, totes no. Coses? El meu pare ja era antirreligiós, a casa no es parlava mai de tot això. I això te feia diferent com a xiqueta? Te feia diferent de que no tingueres, no eres pres la comunió dels altres nanos del carrer i tot això? No. Com era la seva relació? Home, una mica diferent, sí, perquè mentre les meves amigues, amics, alguns anaven a les professions, a tot això, pues, bueno, jo, això a mi m'agradava com una festa, bueno, m'hagués agradat com una festa, però passava d'això. I m'ho prenia molt bé, perquè ja no m'agradava. M'agradava el fet de que es trobava gent junta, però quan pensava en la comunió i en tota aquesta història ja no m'agradava. Quan vas iniciar la teva vida laboral? De laboral, jo de fet vaig començar a treballar als 13 anys. Vaig començar en una fàbrica de gèneres de punt, que estava a Sants, i treballava una tia, una germana del meu pare, una tia. I vaig entrar allà d'aprenenta, que feien això que dic, gènere de punt, jo tallava fils de bragues i coses, i allà hi vaig estar un any, però no m'agradava. I quan vaig trobar puesto en un taller d'arts gràfica, llavors ja tenia 14 anys, vaig entrar al taller i tots els anys he treballat en aquest ofici. Hi havia activitat sindical en el teu treball? No, amb el treball no. El treball, mira, a veure, d'un taller em van despedir pel fet, perquè als 17 anys, degut a una huelga que va haver, vam anar a fer un sabotatge, va vindre la policia, ens va agafar, jo havia amagat una pistola d'un amic, i bueno, em van registrar, i aquest fet vaig estar 6 mesos a la presó del carrer Màlia. Quan vaig sortir em van despedir d'on treballava, sincerament, em van dir que no. Bé, va buscar, llavors era fàcil trobar feina, vaig trobar feina en un altre puesto, en millors condicions. Al cap d'un temps també va haver una petita huelga d'un que van despedir i nosaltres ens vam solidaritzar amb ell. Bé, resumint, que també em van despedir, i després aquí vam tindre una miqueta de conflicte, que el vaig guanyar jo perquè m'havien despedit sense causa, però no vaig voler entrar, no vaig voler entrar. I degut a aquest fet hi havia un amic, l'Ortiz, que pertanyia al ram de la fusta, que em va proposar d'entrar en uns tallers que hi havia cap a Can Tunis, uns tallers que era de contraxapat, un taller o fàbrica. Perquè es donava el cas que aquesta fàbrica, diguem, aquesta fàbrica doncs, ja estava solidaritzada, estava socialitzada abans del 36. Era una fàbrica, no sé per quines raons, la portaven els obrers ja. Llavors tenien interès els companys que entrés perquè no hi havia cap dona preparada i volien veure si jo podia entrar amb el comitè el comitè que hi havia allà, que allà no sé si era d'empresa. Bé, vaig entrar allà i vaig canviar d'ofici. Però això ja va ser l'últim de l'any 35, ja aviat va vindre el 36. La relació de parella, per exemple, abans m'has contat com te vas conèixer en l'últim home. Sí. Conta'm un poquet la teva vida
de parella que has tingut amb aquestes persones, com ha sigut, si ha hagut unes relacions igualitàries, si no, com eren les relacions de parella en aquell moment? Igualitària crec que n'hi ha d'hi són, eh? Perquè això costa molt i costarà encara. La meva lluita també ha estat molt centrada en això. Encara que no vaig ser, no vaig entrar en cap grup feminista, perquè sempre vaig creure que aquesta lluita la teníem que fer tots junts. Tampoc era massa partidària de les dones lliures, quan es van formar, encara que crec que van fer una bona feina. Potser vaig fer malament de no entrar-hi, però bueno, jo pensava que ho teníem que fer tots junts i vaig continuar així. I bueno, a veure, perquè venia aquesta, ja m'hi perdut. Que t'havia comentat de com eren les relacions de parella, com han sigut les teves parelles, i si hi havia igualtat. Sí, bueno, a veure, jo la parella, de fet, no... He tingut tres parelles, però de fet no he viscut en parella, diguem, durant la guerra. Que no sé per quina raó, vam anar al front com a nòvios i quan vam tornar ja érem parella, no? Els mateixos companys van buscar un pis, vam anar a viure junts, es van convertir en un matrimoni que va durar tot el temps de la guerra. Després a França vam entrar als camps de concentració, ell va estar en un camp, jo vaig estar en un altre, degut segurament a totes aquestes coses ens vam distanciar. Vam creure que millor separant-se i ens vam separar. Allà, en un petit hospital que es va formar en un castell, que vam, bé, uns castells, potser surto del tema, no sé, uns castells que van formar el consolat mexicà a Marsella, hi havia un petit hospital, i van demanar gent per treballar, i jo em vaig oferir. I allà vaig conèixer, que feia de metge, era practicant però feia de metge, allà vaig conèixer el segon company, que va ser el pare del meu fill, i vam estar pues, un temps junts, no molt. Després d'allà vam anar a un poblet als Alpes Marítims, allà vaig estar mesos, vaig quedar embarassada del meu fill, vam tornar, les coses no anaven bé, jo vaig entrar en un local dels quàquers americans perquè els castells s'estaven desfent ja i bueno, ja va ser quan ja vaig decidir vindre a Espanya. Em vaig separar del segon company. És a dir, que els meus companys han sigut una mica accidentats. No, te volia preguntar per aquests tipus de relació. Tu com has vist l'home llibertari? Has tingut diverses parelles? No, no et preocupes. Vols que ho deixi passar? Ho deixi passar. Ja tornarà. Gracias.